Avui anem d'herbes aromàtiques i en concret aquí davant nosaltres tenim serva lluïssa. Serva lluïssa és originària de Sud-amèrica. El coneixen amb el nom de cedrón. Quan va arribar, quan els colonitzadors la varen dur a Espanya, li varen donar el nom de verbena d'Índies. Però l'esposa d'en Carles IV li va encantar. Li va encantar molt, perquè a més a més té un aroma molt agradable i dins jardineria és una planta exuberant i a més a més també per les seves flors, encara que aquí les, avui ja les tenim un poc més seques. Em va fer sembrar per tots els seus jardins, cosa que també tota la classe noble també va fer en els seus palaus. I en honor, la reina, l'esposa, va obtenir el nom que actualment el coneixem, que és Herba Lluïsa o Herba la Princesa. Herba Lluïsa perquè era na Lluïsa de Parma, qui era una enamorada d'aquesta planta. Quins usos té? Mira, doncs en té tres. Un és medicinal, l'altre és la cuina i el tercer en jardineria. En jardineria és un arbre esplèndid, hermós, i a més quan fa un poquet de brisa, de ventet, doncs aquest aroma de llimona, degut al citral que té, carrega l'ambient d'una manera molt agradable. Per això la reina el vol dir en els seus jardins. Des del punt de vista medicinal, des de 5 a 20 graus s'aprèn sempre amb infusió. És carminatiu, vol dir que té una certa motilitat intestinal, pesa d'estómac, tot allò que veure en coses de tipus digestiu, empleem sempre herba lluïsa. I a més, també el podem prendre perquè té un efecte relaxant i moltes de vegades, pres un poc antes d'anar a dormir, ens pot ajudar d'una manera més fàcil a tenir son. Dins la cuina, per fer marinades, o si vol per fer adobs de carn, de peix, acompanyat d'un vi blanc, acompanyat d'un suc de llimona, de tot això podem... Jo ara n'he vengut a cercar perquè tenim coses a haver de posar amb adob i, per tant, ara mateix ho farem. Amb aquestes tres branquetes jo crec que ja en tenim prou i amb això farem un adob d'una carn que endull per després torrar, que serà extraordinari. Fins a la pròxima, amics. Adéu.